Bueno, aquest és el nostre primer programa. En teoria en farem 1 o 2 Un més. mes. que serà el canal del Catajocs. Això ho farem cada 14 dies. I jo volia proposar de fer alguna secció i com que fan seccions a altres podcasts i coses d'aquestes que són, o diuen l'aniversari de tanta gent, no? Aquesta gent fa anys i aquesta gent fa anys, no? Tal. Jo volia proposar, amb tot el meu respecte, de qui ja no farà anys, no? No, però està bé, Un homenatge pòstum o alguna cosa. Jo, per exemple, avui volia començar amb l'Àngela Lansbury. He posat l'escena... He posat, sí, exacte, la Fletcher. He posat això que em va morir fa poc, relativament poc, no sé, fa un parell de setmanes. Sí, alguna cosa He agafat de la pel·lícula Una bruja novata perquè va ser una de les pel·lícules de la meva infantesa que em va deixar més marcat. O sigui, jo li tinc molt de carinyo a aquesta pel·li. I l'Àngela Lansbury, hòstia, una tia de 98 anys, sembla que ha viscut. Un bellezón de jove, realment. I m'ha impressionat molt perquè he vist fotos d'aquest últim any o dels últims anys i, tio, és clavada amb la meva àvia, tio. No m'havia donat compte que s'assemblés tant a la meva àvia. Dic, hòstia, 96 anys, m'ho corregeix el francès. Sí. Doncs jo, l'Àngela Lansbury, carinyo per això. La sèrie era la dona amb més gafe, no? O sigui, era més que rompetechos, tio. Anés on anés, hi havia un cadàver, no? Sí. La típica persona que no convidaries al teu aniversari, tio. No, ni enlloc, tio. O a convidar-la a un lloc i no hi vagis, on hi hagi algú que vulguis que mori, no? Perquè quan et toqui a tu pringar és una passada. Jo vaig sentir la notícia i em va sorprendre que encara visqués. Jo pensava que ja havia mort. Això li passa a molta gent. Sí, mira, el Francesc el 2019 està fent teatre. Sí, és que a més ho vaig escoltar. Hòstia, doncs Déu-n'hi-do. Doncs increïble, Sí. Sí. I una altra que volia esmentar, una altra que també ha mort també fa menys encara, que és aquest, el Claudi Björn-Voigt, que és un tio que ens va portar el Willy Fogg, el David el Nomo, D'Artagnan i los Tres Mosqueperros, els Bubobobs, tio. Els Bubobobs també? Hòstia. Tio, és que em sembla que també era dels Fruities. Aquest no estic molt segur, perquè a mi els Fruities no m'agradaven. Dels Fruities? És que és possible. I va portar sèries que eren d'altres. O sigui, Érase una vez el hombre i totes aquestes també eren d'ells. I aquest m'ha segur que, era de l'Espanyol, Això també va ser directiu de l'Espanyol. Això ja suposo que us toca més la moral. No, jo no tinc cap problema. Més igual, no tinc cap problema. Més igual. Vale. Són ells que tenen amb nosaltres. Digues. Foto del Fasca aquí. No, a mi aquest perquè és un paio que no coneixia, però, hòstia, veure tot el que va fer i totes les animacions, totes les sèries que va portar, i va portar sèries que no eren seves, com Vicky el Vikingo, l'Abeja Maya, no eren seves, però aquestes les havia portat amb la seva productora, aquí. Hòstia, realment, la meva infància l'ha tingut aquest home, o sigui, em recordo els dissabtes a la tarda veient D'Artagnan i los Tres Mosqueperros allà amb els meus cosins que venien a casa perquè meus pares treballaven i ens reuníem mentre... Meus pares encara estaven treballant, feien pollastres salats i això. Venien els meus oncles amb els meus cosins, pujaven a casa, que estava jo sol amb ma germana, i vinga, ens fotíem allà a dinar i esperant a les 3 de la tarda a veure la sèrie i una passada. David el Nomo no recordo dinant en cap de setmana. Ostres, quin final, el David el Nomo. David el Nomo era una sèrie brutal. Però a mi em posava trist, tio, em posava trist. Al final era de plorera, I jo era... Però no pel final, o sigui, jo recordo en general... Tota la sèrie, sí, tenia un aire melancòlic, s'ho passaven bé, reien i tal, però és que sempre hi havia passat una desgràcia i la senties, tio. Veies un animal ferit o que es començava a inundar una granja i havien de protegir-la, o que plovia allò i les gotes eren brutals, unes coses d'aquestes. I de David el Nomo van treure tanta cosa, van treure un llibre, un tutxarro de llibre, que venia tota la història dels noms i t'explicaven com eren, i et descrivien cada nom amb uns dibuixos superbrutals. El gran libro de los gnomos, em sembla que es deia, que era Hòstia, em sona i tot, això del llibre. Una meravella, tio. Era una meravella, un tros de llibre
que ja era gran per nosaltres, m'imagino que el Pal Nomo el podien ficar dins, fer-lo així, tancar el llibre i el tenies allà com les flors, no? Que tens a dins dels llibres posats. Era una cosa que em va semblar. I, bueno, i si voleu, doncs aquesta secció de qui no farà més anys, d'aquí al proper programa, mirem qui es mor i si es mor algú... Però clar, si no es mor ningú, bueno, o no ens enterem o... Bueno, ja, no, però... Podem agafar gent que ja s'hagi mort fa temps. Exacte.